El tema del còmic en si és una búsqueda, però una búsqueda d'un personatge estranger que ve a Catalunya i que ve a buscar un mite que és el català autèntic. Però com totes les búsquedes i com tots els viatges, el camí i la búsqueda en si és el que veritablement importa. Sobre la caiguda de Barcelona. La idea neix de que tens un format de còmic, que és el que et proposen els del Carnet Jove. Són 60 i pico pàgines, més o menys. I, clar, has d'explicar la teva idea, que és bastant complexa, que és explicar l'essència del català autèntic en aquesta quantitat de pàgines. Bé, doncs podeu trobar molts personatges en aquest còmic, des de celebritats conegudes arreu del món, ja sigui futbolistes, ja sigui... Polítics no hi ha polítics, però hi ha molts actors, gent de la faràndula, músics, i al mateix temps pots aprendre coses de Catalunya, que sempre està bé, però bàsicament és entreteniment pur i dur. L'he estat fullejant, l'haig de dir que és molt maco, semblarà una tonteria però és algo molt important en un còmic, que sigui atractiu a la vista, té una portada cridanera, té un tema que em sembla molt sucós. De fet, me l'he estat llegint a parts saltejades, que això a vegades també és una cosa que ve de gust fer amb un còmic, i la veritat és que em sembla que em divertiré bastant.